Volem una ràdio i televisió públiques al servei de la ciutadania, que promocionen la nostra llengua i cultura. Nosaltres signem. Nosaltres signem. Nosaltres signem. Bona vesprada. Vos donem la benvinguda a este acte de presentació de la ILP per una ràdio i televisió públiques i en valencià. La convocatòria d'avui reivindica el dret col·lectiu del poble valencià a rebre i comunicar idees i informació en llengua pròpia a través de mitjans de comunicació audiovisuals. El conjunt de persones que formem part de la comissió promotora de la ILP per una ràdio i televisió públiques i en valencià volem denunciar que després del tall de les emissions de ràdio i televisió valenciana, la valenciana és l'única comunitat autònoma en llengua pròpia que no disposa de mitjans públics per a la seva difusió. Per això, els promotors de la iniciativa legislativa popular considerem que este buit és una paradoxa, i més si tenim en compte el notabilíssim augment de les possibilitats tecnològiques lligades al procés de digitalització de les telecomunicacions i la multiplicació de l'oferta de comunicació audiovisual. Com és possible que qualsevol valencià pugui encendre el seu televisor i pugui veure emissions en multitud de llengües excepte en la seva pròpia? Com és possible que entre totes les emissores de ràdio que tenim al nostre abast no hi hagi cap en la nostra llengua? Si el valencià estava abans subrepresentat als mitjans audiovisuals, a hores d'ara és pràcticament inexistent. Esta ILP aposta per l'ús i promoció del valencià i això implica la defensa de la identitat, els valors i els interessos de tot un poble i del seu patrimoni cultural. Volem subratllar que, segons la pròpia llei del sector audiovisual valencià, este sector té un caràcter estratègic per la seva importància social i econòmica. A més, hem de recordar que la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, ratificada per Espanya en el 2001, obliga els poders públics a garantir, com a mínim, una emissora de ràdio i un canal de televisió en les llengües protegides per este conveni, entre elles el valencià. Necessitem uns mitjans propis que dignifiquen el valencià, que aposten pels sectors productius valencians, que visibilitzen la tasca que cada dia fan els científics, els emprenedors, els esportistes valencians, que siga, en definitiva, reflex d'una societat dinàmica que no existirà com a tal si no és capaç de fer-se veure mediàticament. Este no és el moment de desfallir, sinó d'alçar-se i organitzar-se. És el moment de construir. Les següents persones formem part de la comissió promotora de la ILP. Esteban Morcillo, rector de la Universitat de València. Ramon Ferrer, president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Anna Lluc, oncòloga. José Lluís Albiñana, jurista i primer president del Consell Preautonòmic. Josep Almeria, president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Rafael Chirves, escriptor, Premi Nacional de la Crítica 2007. Josep Cabanes, genovès segon, pilotari. Carmen Amoraga, escriptora i Premi Nadal 2014. Baldo Vila, pilotari. Pere Borrego, president de la Falla Na Jordana. Xavier Sarrià, músic i cantant d'Obrim Pas. Manuel Boix, pintor i Premi Nacional d'Arts Plàstiques en 1980. Joan Francesc Mira, escriptor i president d'Acció Cultural del País Valencià. Rubén Penya, president de la Gallata número 8 de Castelló. Antoni Mayor, president de la Patronal Hostelera de Benidorm, OSBEC. Mar Esquembre, professora de Dret Constitucional a la Universitat d'Alacant. Josep Maria Perea, president de la Plataforma d'Iniciatives Ciutadanes d'Alacant. Lluís Amat, promotor cultural i foguerer d'Alacant. I jo mateix com a president de l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians. En pocs dies, multitud d'entitats i personalitats valencianes han donat ja el suport a aquesta iniciativa que avui vos presentem. S'adhereix a aquesta iniciativa la Unió de Periodistes Valencians, en representació de la qual ens acompanya la seva secretària general, Cristina Chirivella. També s'afegeix el Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana, en nom del qual ens saludarà seguidament Manel Castanyeda, també president de la comissió promotora d'esta ILP.
El comitè d'empresa de RTBB dona suport absolut a esta ILP perquè, com diu el nostre Jupetí Roig, de tots ben conegut, la nostra lluita és per una ràdio i una televisió sense corrupció, en valencià, de qualitat, pública i plural. Compteu amb nosaltres i, per descomptat, compteu també amb desenes de treballadors que de segur s'involucraran a fons en esta ILP. De fet, este acte no hauria sigut possible sense el treball actiu d'alguns d'estos companys i companyes. I també es pot comprovar com la presència de molts treballadors i treballadores de RTV en este mateix acte dona fe d'esta voluntat per treballar de manera engrescadora en esta campanya que estem a punt de començar. Gràcies a ells i gràcies a tots vosaltres per estar ací. Dir-vos que actes similars a este estan preparant-se també en Castelló i Alacant i dir també que este, ni de bon tros, és el final de res. Comencem, estem a punt de començar. Deixeu-me que des de la prudència no posi cap data, però sí vos diga que molt a curt termini per fi podrem contestar la gran pregunta: quan podrem començar a recollir firmes? Molt prompte.